Perquè aquestes iaies venien aquí a l'escola quan eren nenes, també. I venen a visitar-nos. Ui, les vegades que hem entrat per aquesta porta. No se'n recorda quan venia a l'escola. Encara que el pati em sembla que el veig molt diferent. Aquell arbre el voltàvem amb una sardana. Sí, no, Què fèieu el senyor Parell? On ballaven sardana? Sí. Us en recordeu de Sèfila? No me'n recordo que aquí hi havia una pica de... com una font, aquí al racó. mira aquí quin hort tenen. Ah, aquí. No hi ha dret. Molts aspectes van confluir en els inicis del segle XX al nostre país. És un país, el nostre, que vol canviar i s'emmiralla en l'Europa moderna. Els obrers, els artistes, els intel·lectuals, els burgesos, busquen i aposten per un canvi social. Cal trobar com s'han de fer realitat les noves idees que ajudaran a instaurar les transformacions que demana el progrés. La pedagogia que es transmet al país es fonamenta en mètodes de disciplina rígida, on la repetició i memorització és la base d'aquest ensenyament tradicional. Tots aquells que aspiren a l'avenç social i moral de la societat confien en el moviment de renovació pedagògica de l'Escola Nova, iniciat a Europa a finals del segle XIX i en el que conflueixen un seguit de teories i mètodes educatius que donen lloc a un moviment ampli i divers, amb grans pedagogs com Dewey, Maria Montessori, de Crowley, Celestine Freinet, Ferrer i Guàrdia. Les diferents metodologies d'aquest moviment es fonamenten, bàsicament, en el respecte a l'infant, els seus temps, els seus ritmes, la seva capacitat per entendre l'entorn i construir-se'n una imatge. En aquesta escola l'infant observa, experimenta, sent curiositat per les coses i desenvolupa un esperit crític i d'opinió. La renovació pedagògica comença també a casa nostra. Les escoles de l'Ateneu Igualadí de la classe obrera Igualada, els testimonis dels seus alumnes i els documents conservats a l'arxiu de l'entitat són una clara mostra del que va suposar aquest nou moviment educatiu per la societat igualadina del moment. Ens ho explicaran els qui en van ser protagonistes, els que a la dècada dels anys 20 i 30 eren infants d'aquesta escola. Aquesta és l'escola que ells recorden. Primer vaig anar a les escoles aquelles de dalt, anava al segon pis. I després vam anar a aquestes que hi havia aquí al teatre. Fèiem català tota la setmana, un dia de castellà, un dia anàvem d'excursió. I jo, quan vaig anar a treballar, que ja et dic, vaig marxar 13 anys, llavors vaig venir a col·legi els vespres aquí a fer matemàtiques i aritmètica. Vull dir, feia aquestes dues classes al vespre, com plegava. I a les classes eren molta colla, no? Però no ho recordaré exacte, els que eren, poder 25. El meu pare més aviat era republicà, era de l'Ateneu, era soci de l'Ateneu, per això vam anar al col·legi de l'Ateneu, per això ja abans de la guerra. Esclar, es van haver de fer socis a casa meva, perquè no ho eren de l'Ateneu. En aquell temps era col·legs mixta, com teniu ara, oi? Els nois anaven creixent, i les noies també. Hi havia un moment que es tenien de separar. Llavors feien classes exclusivament de nois i classes exclusivament de noies. Una vegada
va fer doncs, que les nenes, una cosa molt avançada, com si fessin doncs, moixiganga. Els meus pares li va semblar que allò era cosa de nens i no m'hi van deixar anar. El parvulari de les escoles de l'Ateneu l'any 1916 es va començar a adoptar l'innovador mètode Montessori. El mètode parteix dels principis de llibertat, activitat i individualitat. La pràctica educativa té per principi l'associacionisme. Es centra en educació dels sentits, lectoescriptura, matemàtiques, música i educació física. Requereix un ambient agradable i un material específic. Ara comenten l'ensenyança Montessori, jo ja estic ensenyat, ho entenc. Que ara es parli del Montessori si nosaltres ja ho estem ensenyats. I ara en parlen com si fos una cosa nova. És que era una ensenyança que tot jugant aprenies. De tant en tant anàvem a una excursió, anàvem a la Font del Ferro, a Font Trobada, i si anàvem a la Font del Ferro hi anàvem tot el dia. La meva mare, a la vigília, ja em feia una fimbrera amb cigrons i un tall de cansalada per esmorzar i una altra fimbrera amb cigrons i un tall de cansalada per dinar. Després el dijous d'arribar me'n recordaré sempre que també ens duien a berenar dalt al camp i després ens feien pel·lícules de riure. El Charlot i d'aquestes coses. I a les excursions, que ara a les escoles se'n van a l'estranger, nosaltres anàvem al camp de l'Ateneu. El dijous a la tarda no hi havia classe. Ens feien anar aquí al camp de l'Ateneu, a córrer una mica, a jugar una mica a futbol. Es mira passar la tarda el dijous. I el gimnàs, que el fèiem al pati, i després ja hi havia les dutxes, que acabat de gimnàs anàvem a dutxar-nos. Teníem quarto de dutxes a l'Ateneu. Ens feien dutxar un cop a la setmana. N'hi havia que també estudiava música, solfeig i tot. Si el mestre Just també era molt d'allò, Vull dir, era un senyor que, amb bones, però que volia que la gent ho aprofités. Però el Just aquell el tenia aquí al costat i eren molt amics, molt, perquè el Just era el fill del mestre Just i el mestre Just volia que jo anés a aprendre de música, però la iaia començava això de 3 o 4 pessetes al mes per aprendre de música que no valia la pena. A casa la iaia era la que portava la batuta. El dibuix anàvem els més grans. Un cop la setmana, mitja tarda, em sembla que era una cosa així. Bueno, hi havia algun que eren molt espavilats, aquests nois. Aquests potser tenien molts dibuixos, no ho sé exactament, però nosaltres anàvem fent allà i enraonant, i quan sentíem el professor, que no me'n recordo com se deia, calleu. Bueno, llavors hi havia quietud, però després tornava enraonant amb l'un i l'altre, i bueno, i érem grans llavors. Ja hi havia molta xerinola. Els protagonistes de la nostra història van interioritzar amb escreix els valors de totes les escoles de renovació pedagògica, igualtat social, coeducació, escola laica però amb llibertat religiosa, ensenyament actiu, obertura al món. Jugàvem entre nens i nenes perquè era una escola mixta allà. El bo és que ens deixàvem les coses i els colors, ens respectàvem. Vull dir, no hi havia la punt de dir, oi, que no, aquelles bestieses de... A més, l'educació allà era primordial, l'educació i la cultura. Nois i noies barrejats, amb taules de 4. 2 nois i 2 noies. I quan es feia teatre a les altres escoles, jo recordo que si es feien els pastorets, per exemple, la Mare de Déu era un noi. Doncs això, bueno, primerament que els pastorets ja no els fèiem mai. Però vull dir, les obres de teatre que fèiem, si sortíem a recitar, de vegades que sortíem una parella, doncs nen, nena. Perquè allà hi anaven nenes, de gran s'ha sabut, que no pagaven res, però ningú se n'assabentava, ningú sabia.
No obstant, jo sé d'altres escoles, doncs que les que no pagaven estaven en una part i les que pagaven estaven en una altra. Les unes feien una excursió, les altres no la feien. I, bueno, unes diferències enormes. Segons qui deia, no, l'Ateneu, i no, com si fos, diguem-ne vulgarment, mata capellans, i era mentida, perquè allà fèiem la comunió a l'hospital, i quan acabava la cerimònia ens feien anar en una sala gran, que hi havia gent, pobrets, vells, terminals, tots en una sala, a fer-los una almoina a tots. No hi havia cap escola que ho fes. Això a l'Ateneu. A les classes de grau elemental i superior teníem uns quaderns per treballs en borrador, quaderns per treballs ordenats i definitius, un quadern per treballs a casa i el quadern de classe o diari on s'hi escrivien les tasques diàries. A l'hora de realitzar els treballs se'ns demanava el màxim de silenci, d'esforç, de pulcritud i tot dins d'un ambient de cordialitat. Tots els alumnes teníem l'obligació de conservar i d'ordenar tot el material escolar. L'Escola Nova és el nom amb el que es coneix el moviment de renovació pedagògica que es va iniciar a diversos països europeus a finals del segle XIX i principis del segle XX. L'Escola Nova volia aconseguir l'educació intel·lectual, social i moral dels nens i nenes. Es recolza sobre els principis de la pedagogia activa, donant la màxima importància a l'observació i l'experimentació. Quan fèiem lectura teníem un llibre en castellà i un llibre en català. La font que no raja, la font que no plora, em fa plorar a mi. Beneïda l'hora que m'ha dut aquí. Encara recordo, és que no te'l dic bé, no te'l dic bé. Però jo el que quedo esgarrifada és del llibre de lectures que ens feia llegir. És que ara llegeixo i penso, però com pot ser que a aquella edat ens fessin llegir aquelles lectures? Per espirituals, per sentimentals, per humanes. Com que t'ensenyaven una mica de cada cosa, era un ensenyament molt vàlid, era molt liberal. L'any 1916 l'escola comptava ja amb 500 alumnes i no hi havia prou espai per la gran demanda de places que creixia any rere any. La Junta de l'Ateneu va impulsar l'adquisició d'uns terrenys al carrer Sant Pau per construir-hi el nou pavelló escolar, en consonància amb l'esperit renovador de la pedagogia del moment, que es va inaugurar l'1 de setembre de 1920. Aquí l'Ateneu és una escola més moderna, maca, aquelles escales que pugen pel mig i pels costats, pel mig i els costats. Aquelles aules, l'avançala que en dèiem, els lavabos, allò era preciós. Aquell temps, parlem ja de molts anys, allò era preciós, no hi havia cap més col·legi d'Igualada i comarca com aquell. Ens feien posar a la paret d'empremta un paper i un d'això i ens feien dibuixar tota la façana, que l'havíem dibuixat a vegades aquella façana. Tenien de tot, biblioteca, teatre, classes nocturnes de tot, tallers, idiomes, camp d'esports, tot. No hi havia cap escola. Era una escola moderna. Avui que fa bon dia, avui que el dia és clar, al ball de l'alegria venim aquí a ballar, el ballem d'un a un. D'activitats en feien moltes. Després, al final de curs i parvulari, molt parvulari, aquí al teatre, doncs fèiem un espectacle i tal, i sortíem a cantar les formiguetes i de l'estiu. Aquesta cançó encara me'n recordo, no? Encara me'n recordo que són coses que queden gravades al cap. Aleshores, cada any per Sant Jaume fèiem els exàmens, fèiem a l'Ateneu una festa, i fèiem teatre, fèiem recital de poesies, fèiem moltes coses. El senyor Peret ens feia de tot, feia d'infermer, feia de tot, ens estimava a desdir. I llavors ens havia ensenyat també unes classes de gimnàs, que inclús la diada de Sant Jaume l'havíem escenificat allà, al teatre. I era molt bonic, molt. Llavors feien quadres plàstics, feien escenes de teatre o de gimnàs, o de... cada classe feia una cosa. Els més petits també, tots feien una presentació. Allò era preciós.
Doncs aquell dia de Sant Jaume, aquell teatre s'ensorrava. Els qui van passar per l'escola de l'Ateneu i hem tingut la sort de conèixer ens han parlat de vivències, d'anècdotes de companys i de mestres, de coses que hi feien, del que van aprendre i també del sentiment que encara senten avui envers la seva escola. Una escola que, malgrat el temps passat des d'aquells com a alumnes hi assistien, va deixar un pòsit que els ha acompanyat al llarg de les seves vides. Vam sortir ensenyats, De l'Ateneu se sortia ensenyat, això sí. Era una escola que t'hi senties bé, amb molta disciplina. Com a persona m'ha format molt. Aprecio molt la cultura i la persona, l'educació, és bastant, oi? Quan una persona no té estudis ni té, té una cultura general, és molt ser educat, oi? Doncs, dic això, procuro ser educada, al revés. No tinc estudis ni tinc res. Era la meva escola, no sé, bons records. I allà ens feien tenir de vegades una torreta a la taula, havíem de portar un cacto. Llavors, no sé, ens havíem de cuidar una setmana cada un, perquè eren taules de 3 o 4. Jo recordo un que veig que ja no... un d'urbanitat, un que ens donaven d'urbanitat. I el que aquí jo vaig captar és que t'ensenyaven a comportar-te. I aquella senyora, la senyora Pilar, quan marxàvem cap a casa, ens esperava tots en fila, ens esperava amb un canti d'aigua, ens feia rentar la cara i les mans i amb una tovallola ens aixugava i au. Ens feia anar passant ràpid, perquè anéssim nets a casa. O si va venir el rei a veure'ns, el Primo de Rivera. No es feien en castellà. Després d'haver vingut el rei, em sembla que al principi teníem una llibreta que només la tenien amagada i un dia fèiem català, perquè no sé si van tenir una mica de permís o no sé què, però aquestes llibretes estaven amagades. No en fèiem de català, no. Era en castellà tot. En castellà aquell temps no, sempre en català jo aquí. Jo vaig aprendre aquí la mica de català que jo sé. El sentiment d'aquí era molt català. I el que t'ensenyaven molt, sobretot, era estimar la terra. No diré que ensenyessin massa, això no ho diré, però per la formació d'una persona potser ja n'hi havia prou en aquell temps amb el que ensenyaven. Però ells sí, anaven dirigits així a inculcar-te amor a la terra. Procurava anar-hi d'hora perquè el senyor Paret ens triava 3 o 4 per anar a donar corda al rellotge. I mira, ens divertíem així, estàvem mitja hora així allà amb ell i ell ens ho explicava tot. El senyor Paret va ser molt bo per nosaltres, per la canalla, perquè es ficava molt entremig entre nosaltres i al pati, es posava allà al pati i deia, bueno, qui vol venir a ballar sardanes avui? Em vaig arribar a ballar moltes. Recordo el senyor Paret, el senyor Gimpera, que ens ensenyava de ballar sardanes. Jo ballava sardanes amb el senyor Gimpera. La senyora Pilar, a l'Ateneu, si anem a l'Ateneu, la senyora Pilar havia de ser molt simpàtica, havia de ser molt bona educadora, perquè tots els alumnes estaven contentíssims, no? El senyor Fàbregas, després jo anava amb la senyoreta Pi. O aquella època meva, el director de l'Ateneu era el senyor Ballester. De professores hi havia la senyoreta Morera, la senyoreta Pierola, la senyoreta Antic, totes aquestes les he conegut, o sigui vaig anar passant per les classes. La senyoreta Lluc, la senyoreta Antic també, que era molt guapa, tots els alumnes n'estàvem enamorats. Llavors un dia em van dir que havia d'anar a les colònies. Jo només de petita sentia com la gent... Vull dir, semblava que fes alguna cosa. Hi havia un autobús aquí a la plaça de la Creu i havíem de marxar amb l'autobús i a la mare no sé què li passava i a la mare hi va venir la iaia a despedir-me, totes les iaies. Després tothom feia un xiu-xiu. No sabies de què anava. I, bueno, vam pujar a l'autobús i vam marxar. I l'endemà, doncs, ja em va venir a veure el pare a Carme. I jo vaig sentir que deia que amb un control no l'havien deixat passar. I quan passàvem per un pont sé que ens deien «Aquí de pressa!» I a baix hi havia una fumera i deien que cremaven els sants de l'església. Eren aquells dies.
aquestes colònies. Aquell temps, les mestres, el seu marit estava a la guerra, o el seu fill, o el seu pare, o el seu germà. Hi havia poc interès a aprendre. Primer era la guerra. La cosa es va començar la guerra de moment vam quedar aquí, ens feien anar al camp de l'Ateneu, per no ser aquí dins de la població, ens van fer posar un bímec pelat, perquè, esclar, explotar les bombes, i llavors teníem ordres que quan sonessin les sirenes ens poséssim aquí. I ens van dir, agafeu els llibres i aneu cap a casa. Quan ens deien, no, fulano ha marxat perquè té d'anar a la guerra, fulano no sé què, ha tingut de marxar, i no sabíem res més del que anaven fent. Però he de suposar que els anaven demanant, per això que venien de joves, anaven demanant i anaven marxant. Ens van fer fora, ja ens van dir, preneu tot el vostre i no torneu. Tots els qui ens han parlat de les escoles de l'Ateneu ens han transmès amb el seu testimoni oral l'estimació per una escola que, tot i estroncar-se de forma sobtada, els va oferir una ment oberta al món, a la cultura, a la societat, un llegat preciós que han mantingut i han passat als seus fills i nets amb aquella senzillesa amb la que es feien les coses en el dia a dia de les aules.